Al llarg de la meva vida professional he tingut de passar o he passat per moltes matisos de, o diferents tasques dintre del món de l'esquí. I actualment em toca estar en projectes sovint fora d'Andorra, però sempre tinc el pensament, i sé que és així, que m'he format a Andorra, amb gent d'Andorra, estic a fora, però penso en tot el que he après aquí i que si estic liderant aquests projectes és gràcies a que m'he pogut formar a Andorra amb la gent d'aquí. L'esquí s'ha de viure, s'ha de sentir, crec que els peus senten alguna cosa, que ho transmeten al cos, crec que a part és tot una, diria, potser una filosofia de vida, i és, no ho sé, no ho puc descriure, moltes sensacions i molt diferents, i aquesta Copa del Món per mi significa tenir aquest esperit molt a dintre i poder-lo ensenyar el que portem a dintre.